Valenciana volia presentar-se en la marca d'Unió Valenciana i Miralles, el president, ens va estar enganyant en el sentit de que sols a última hora ens va dir que no presentava llistes i que, per tant, no se podien presentar. Jo personalment vaig fer gestions en Miralles per a poder presentar llistes i se me va negar. Ante aquest dilema, Units per València, i concretament Miguel Àngel Gascó, ell ens va fer una oferta de poder anar en ells i després de tindre unes reunions personalment en ell i en gent del partit, vàrem veure que era possible el fer llista i l'anar en la marca d'Units per València. Units per València, en el seu dia, va ser un partit que va néixer i se va separar d'Unió Valenciana en el sentit de que ells proposaven un valencianisme més nacionalista. Bé, doncs nosaltres hem trobat a gust, hem parlat amb ells, hem vist l'ideari, no se'n va molt del nostre i, per tant, se sentem còmodes i entenem que podem presentar-nos a les llistes i presentar una candidatura madura i segura. De cara al bloc, que no deixem de veure que ells també tenen una voluntat, però entenem que la lluita dels símbols és un tema ja antic i que no cal anar a etapes preautonòmiques i reviure aquest moment. Entenem que n'hi ha que lluitar dins d'un valencianisme del que aproven els símbols del propi estatut. De cara al Partit Popular, nosaltres entenem que el Partit Popular de valencianista té poc, en tant en quant l'únic valencianisme que té és alguns d'Unió Valenciana que han abandonat Unió Valenciana i s'han quedat en el PP. Jo crec que més que per el valencianisme, per poder tindre un lloc i per poder tindre un mig de vida que els han replegat. El Partit Popular és un partit a nivell nacional, que les llistes les aproven des de Madrid, que totes les decisions les prenen des de Madrid i, per tant, entenem que hi ha una gran diferència entre el Partit Popular i Units per València. Concretament, el Partit Popular, que l'alcaldessa és Maria José, entenem que ella en el seu dia va proposar novetats per a que l'Ajuntament canviara, i l'Ajuntament jo crec que ha canviat poc, en el sentit que, per exemple, anem a les coses concretes, per exemple, ells se queixaven en el seu moment de que els comptes de l'Ajuntament no estaven clars i enguany, cara a les propostes, cara a les eleccions, no han presentat pressupostos. Se diu que el deute de l'Ajuntament ha crescut i, clar, quan un ajuntament, els rectors de l'Ajuntament no donen comptes cara a les eleccions, quina confiança, i aquest és el lema del Partit Popular, podem tindre. En el seu moment, cara a replegar la voluntat dels electors, varen fer unes propostes com l'hospital, com moltes coses que s'han quedat en l'aire i que no han pres cos. Per tant, entenem que d'alguna manera ha faltat a la il·lusió que en el seu moment desplegar els electors que votaren per el Partit Popular. Nosaltres, en el nostre programa, replegam molts punts de programa, però el primer seria, anem a veure, de cara al ciutadà, seria, entenem, que baixar l'IBI, perquè en el seu dia el govern va impulsar una actualització dels valors catastrals i els tipus que aplicaven a aquests valors catastrals els han baixat molt poquet. De fet, de colp i repent, la contribució o l'IBI ha pujat una barbaritat. També això també afecta també les plusvalies, quan per tema de compraventa o per tema d'herències se paguen unes plusvalies enormes. Nosaltres el que volem és adequar l'IBI a l'IPC que realment en el seu moment tindria que haver tingut i no eixa pujar que de colp i repente pujar un 15 o un 20%, una barbaritat.
Nosaltres entenem, altres propostes que proposaríem seria que el casc antic de Torrent tinguera una entrada digna i no el carrer Sant Jaume, que és un carrer estret, que està en molt mal estat i que tots els veïns d'aquella zona pateixen i se queixen d'aquest motiu. També en el cas de la circulació en Torrent entenem que se podrien fer coses per a que la circulació en Torrent estiguera més ordenada i no hi hagueren els embussos i hi hagueren la mala circulació que n'hi ha. També n'hi ha altres propostes, per exemple, s'ha proposat ara el soterrament de les vies i és molt fàcil dir, perquè per a mi també això és un altre brindis al sol, dir que el Safranar i els solars que n'hi ha pel camí a la Nòria que ho paguen quan és el 50%, quan això, avui per avui, i donat l'economia, és poc viable, entre altres coses. També una altra cosa que volia fer és el fet que l'Ajuntament de Torrent té unes despeses molt grans, en gran part per el desdoblament del funcionariat que n'hi ha, en el sentit que n'hi ha molts càrrecs que estan repetits i que no hi ha una bona organització. Jo crec que ficant-li un poc de trellat a l'assumpte podríem estalviar prou diners i sobretot ajustar-se als ingressos. El que no pot ser és que el deute de l'entitat pública creixca de forma desmesurada. Una economia d'un ajuntament o inclús de l'Estat no canvia molt d'una economia particular i n'hi ha que els ingressos deuen d'ajustar-se a les despeses. No pot haver unes variacions molt grans. En el seu moment parlaríem en les distintes forces de l'Ajuntament. Nosaltres, de pla, no anem a recolzar ni a uns ni a altres. Serà el programa nostre i seran les propostes les que facin en el seu moment que anem a favor d'uns o a favor d'altres, però d'entrar en el supòsit que foren clau i tingueren representació, no anàvem a votar a priori a uns o altres. No anem a dir que som hereus, gran part d'aquesta llista són d'Unió Valenciana. No podem oblidar tampoc que al ser gran part d'aquesta llista la idea d'Unió Valenciana està present, però no podem oblidar-se que és un nou partit que té un ideari un poc diferent, és més nacionalista i que jo almenys me sent prou còmode en aquesta llista i que per tant, dins del valencianisme, diguem que és una solució més avançada que la d'Unió Valenciana. I és una solució vàlida per a l'Ajuntament de Torrent i per al territori valencià. Sí, perquè no deixa de ser valencianisme polític i encara que es definim com a nacionalistes, som un nacionalisme integrador, un nacionalisme que entenem que formem part de la nació espanyola i que en ningú cas el nacionalisme d'Units per València és un nacionalisme que vol la separació ni tal. És un nacionalisme que vol reivindicar el valencianisme polític, que vol que la terra valenciana, la comunitat valenciana, tinga una força que pugui decidir per si mateixa i que no ens puguem manar des de fora, que des de Madrid o des de Barcelona ens imposen les directrius o ens imposen què és el que tenim que fer. Aspirem a tindre en el seu dia una força lo suficientment gran com a poder d'alguna manera influir en la política valenciana. I a nivell nacional podem veure que per a poder influir en la política tenim que tindre grups, en aquest cas nacionalistes forts, que puguem o tinguem alguna cosa a dir en la política.